Des de l'ESTEP volem negociar, o creiem que és importantíssim negociar un mapa de centres d'ensenyament artístic que atenga o que es basi en criteris de racionalitat geogràfica i sobretot de demanda social. Malauradament considerem que aquests ensenyaments tenen una sèrie de particularitats que es fa especials. Nosaltres pensem i anem a defensar que cal impulsar pas a pas el reconeixement professional i social dels ensenyaments artístics. Però no només dels docents, no només de la tasca docent, sinó també de la gent que es titula en aquests ensenyaments. Dins d'aquesta particularitat dels ensenyaments, també que es donen en diferents nivells, nosaltres lluitem per la disminució de la càrrega lectiva i en especial els ensenyaments superiors. Nosaltres considerem que s'ha d'avançar progressivament cap a l'homologació amb el professorat universitari, que al cap i a la fi els nivells acadèmics són els mateixos. Altra característica també d'aquests ensenyaments és que caldria apostar, i nosaltres ho anem a fer, apostar per la conciliació de la carrera docent, de la tasca docent, amb la carrera artística professional dels docents. Com es fa això? Jo creguem, des de l'ESTEP, que s'hauria d'implementar llicències retribuïdes per a estudis, permisos per assistir a congressos, a seminaris i altres activitats formatives, intercanvis culturals, etc. I, per supost, considerem que és necessària una consolidació del professorat que evite l'elevat nivell d'eventualitat que encara avui pateixen els ensenyaments artístics. Necessitem recursos i instal·lacions en condicions. Cal la rehabilitació de molts centres educatius, així com també cal un manteniment i un control tècnic periòdic d'aquestes instal·lacions. Volem espais adequats, dignes i adients per a la realització de la tasca que fem. Per exemple, estem davant de l'Escola d'Art i Superior de Disseny de València, que compta amb 2 centres. Un d'ells, Vivers, no té les mínimes condicions per acollir alumnes o docents que tinguen problemes de mobilitat. Per supost, també no oblidem el valencià. En aquests ensenyaments artístics, encara avui la presència del valencià com a llengua vehicular de l'ensenyament és molt precària i considerem que s'han d'impulsar mesures que el fomenten i amplien la seva presència docent. L'oferta pública de places de les distintes especialitats s'ha de basar en criteris objectius. A més, l'accés a les borses de treball no pot ser una carrera d'obstacles. Cal que els requisits, les proves estiguen clares, ben especificades i que no suposen una dificultat excessiva o una exigència exagerada per a l'accés a la tasca docent. A més, defensem que els tribunals encarregats de la selecció han de complir el perfil professional adequat. La gent s'ajuga molt i és necessari que aquestes condicions es donen. És important la catalogació de malalties professionals, sobretot aquelles lligades a la docència en ensenyaments artístics. A més, considerem que s'ha de treballar en la prevenció. També s'ha de tindre en compte i s'ha de cuidar especialment la qüestió de la maternitat per part de les companyes treballadores.